el festival se transforma ja per fi en fira, poquet a poquet se farà la gran fira, com a fira imagina referent del País Valencià, Exacte. promocionant sempre la nostra música, les nostres arrels i la nostra cultura. Estic segura de que serà motor del comerç, turístic i cultural. Donar-vos les gràcies i recordar que serà del 21 al 24 d'octubre, que no ho han dit, on la ciutat és plenarà de música, promotors, artistes i seru bonvinguts. Gràcies.